Sí. Va, home, has d'agafar el megàfono, Si no... Vamos, Sar! Forta, Sar! Bueno, del dia d'avui em quedo globalment amb tot. Em quedo amb les dues travesses. Cavalls del Vent ha sigut molt ràpida i també molt més solitària, no? En aquest cas he tingut 3 persones que m'han acompanyat en tot el recorregut, a més per separat, més l'equip Limbus que sempre estava allà, no? I el Biel. Llavors, el que recordaré més és el moment d'agafar l'helicòpter, enlairar-te, dir adeu a tots els amics i en 20 minuts he aparegut aquí al Colomina. O sigui, d'estar corrent a Cavalls del Vent en mitja hora ja estava corrent a Carros de Foc. I ha sigut una sensació com que semblava que no estigués, no? Què hi fas aquí? Si fa 30 minuts estava empapada de Cavalls del Vent. I és una sensació que no oblidaré mai. A l'arribar al Colomina a veure la Marta esperant-me, l'Eugeni Rosselló, ha sigut bestial. I de Carros de Foc, molt dura. Ha sigut, es nota, no?, amb el temps horari. Crec que a Cavalls he estat 10 hores 50 i a Carros, no sé si he estat 14 hores perquè ja portes tot el desnivell i el cansament acumulat, però a més és una travessa molt més tècnica, jo ja anava molt cansada, he tingut 4 o 5 caigudes, m'he fet unes guins al turmell, he agafat algun defalliment, alguna pàjara bastant important, o sigui, no només he tingut un viatge amb helicòpter, sinó que l'he fet amb globus, però bueno, aquesta és la gràcia, no?, que és sobreposar-te a tot el que et va passant i en sortir-te'n. Al final el repte era molt difícil, però com s'ha vist no era impossible i amb moltes ganes.